Avui parlarem de retallades, de descontent, d'agitació i de propaganda, perquè el rector ens aplica la tisora tot i que diu que no, perquè el personal està descontent, perquè el rector va prometre moltes coses i ara volem que les complisca, i ell diu que les ha complit i nosaltres pensem que no, i perquè l'equip rectoral gasta com si fora rics mentre es tracta de convèncer-nos a la resta de que són pobres i que cal que s'ajustem la corretja. L'agitació dins del pas ja és notòria i es contagiarà el PDI al personal laboral. De moment, dues protestes multitudinàries a les entrades del claustre i del Consell de Govern i una vaga del personal informàtic imminent. Per cert, que des d'ací jo els dono el meu suport a la seva causa. I parlarem de propaganda, però recuperant el seu significat real, que és la transmissió d'informació per propagar idees. I ara mateix el rectorat tracta de propagar la idea de que tot va bé, mentre els sindicats tracten de propagar la idea de que hemos sido engañados. Per això, avui el Cuirassat Potemkin, segurament la millor obra de propaganda que mai s'ha filmat. Dins capçalera. I les retallades de plantilla que en juny afectaren al PDI arriben ara al pas. El rector retalla 12 places d'una forma molt subtil, incloent-les com a promoció interna dins de la tassa de reposició. Això vol dir que quasi un 30% dels llocs de treball que han quedat lliures per jubilacions, excedències o òbits no seran reposats per nou personal de funcionari de carrera. 12 llocs de treball no són molts, podrà pensar algú, però significa tota una declaració d'intenció. I significa que el rector, quan en el claustre o en el Consell de Govern diu que els sindicats ens hem inventat lo de les retallades, o no s'entera del que aprova o torna a mentir-nos a la cara. I com jo ja li ho he explicat dues vegades, opte perquè és la segona opció. L'OPO, a més, és la primera en més d'una dècada que no reserva un 40% del total a la promoció interna, perquè diu l'administració que aquest article de la llei de funció pública només s'aplica a la Generalitat. I és cert. Tan cert com que ni el més vells de la universitat recorden una OPO amb menys promoció interna que l'actual. L'anterior gerent va respectar aquest percentatge inclús en les ofertes d'estabilització on era complicat, però clar, el roi de la pel·li és ell. Per si no fora prou per votar en contra, l'administració també comença el camí cap a l'oposició sense concurs, oblidant-se de que la pàgina 39 del programa del rector deia que valorarien l'experiència del pas com a un valor de la UPB. El gerent diu que és que necessitem talent jove, tal vegada per compensar la mitjana d'edat dels col·legues que hi s'ha dut. Però a la fi, el gerent trau pit i explica que només un sindicat ha votat en contra de la OPO, i és que el rebuig a la OPO no ha sigut unànime entre els sindicats. Però quines bondats han trobat alguns per votar a favor o abstindre's en la OPO no les puc explicar jo. Doncs, com tenim menys professorat i més estudiants, la forma de no pujar l'encàrrec docent i, per tant, la saturació dels departaments que ha trobat el vicerector Cano és pujar el tamany mitjà del grup, el TMG. Quan jo li vaig dir que no anava a votar a favor per aquesta pujada del TMG i perquè les dades presentades no incloïen les noves titulacions i que, per tant, no representaven les dades reals, el vicerector em va explicar que jo desconeixia el significat de TMG, que el tamany mitjà del grup no és la mitjana del nombre d'estudiants que hi ha en les aules, sinó la relació entre crèdits matriculats i els que ell utilitza per a muntar una titulació. I què vol dir això? A mi que me registren. També va dir que les dades presentades no incloïen les noves titulacions perquè, si no, el TMG seria molt més alt. Hosti, tu que ignorant soc. A mi em sembla que me va donar la raó, que fem trampes en els números perquè semblen més baixets i així la gent se mosqueja menys. Però bo, el millor de la rèplica va ser quan me va explicar que si jo vull que baixi el TMG és perquè vull que hi hagi menys estudiants en la UPB, perquè sembla que a mi el futur de l'organització no m'importa, perquè que el que jo defense siga baixar-lo creant més grups i contratant més professorat, doncs no se li passa per el cap. Així que en el meu paper de supervilà destructor de la UPB, jo vaig ser l'únic en votar en contra. Però no sigueu ignorants com jo. Si es trobeu amb més estudiants en les aules en el curs 2023-2024, no és per l'augment del TMG, serà per una altra cosa. El Banc de Santander tanca l'aixeta i ja no pagarà els carnets de la UPB. Així que per no tindre que utilitzar l'aplicació amb publicitat del banc,
la UPB ha decidit fer una aplicació pròpia que permeta l'acreditació. Clar, el problema és si treballadores i treballadors es van obligar a instal·lar una aplicació en el nostre mòbil particular, perquè precedent tenim. Ja s'obliga a instal·lar una aplicació o a donar el teu número de mòbil a Bill Gates per poder utilitzar la VPN o el Teams. I tot i que en el seu moment es digueren que només es requeriria aquesta doble validació si estaves fora de la universitat, a mi me la demana també quan estic al meu despatx, no sé a vosaltres. Però tornant a la norma, diu que el carnet s'implementa principalment de forma digital i està inclòs en la complicació corporativa i que el suport físic podrà ser adquirit a modo de duplicat mitjançant els canals de venda habituals i sempre que l'usuari ho desitgi. I clar, a mi em sembla molt fort tindre que utilitzar el meu mòbil particular o pagar una targeta per exemple, obrir la porta del meu despatx i entrar a treballar. Així que vaig preguntar, i ahí van començar les respostes esquives, contradictòries o difícils d'entendre. D'una banda, el vicerrector Montserrat va fer-se un Wikipolar i em va dir que sí però no, però sí però no. Vamos, que no se va obligar a ningú a instal·lar-se res en el mòbil particular, però que la norma en la mà podria obligar-se, però que no es farà. I que el que vulgui la targeta no se li va cobrar, tot i que amb la normativa en la mà podrien cobrar-li-la. El secretari general va dir que és que les adquisicions poden ser oneroses, pagant o no, però la norma no diu res d'això. I per últim, el rector va dir que no se va cobrar a cap treballador ni a obligar a instal·lar-se res perquè ell és totalment contrari. Doncs no puc entendre que aprovem una norma que no deixi clares totes aquestes coses i confiar en que no es faran perquè ho diu el rector i el seu equip. Però es veu que sóc l'únic en el Consell de Govern que ja no es fia de les promeses del rector i només jo vaig votar en contra. Quan en el darrer Consell de Govern el gerent em va dir que la bufanda del pas d'èlit es pagava perquè ho deia un acord del Consell de Govern de 2013, jo em vaig imaginar que els acords s'esculpien en pedra com els 10 manaments. Així que imagineu-vos la meva sorpresa quan vaig comprovar que per derogar un acord bastaven 5 minuts i la voluntat de fer-lo. La normativa de les comissions de serveis ja és història i tornem al llit pur i dur. I està clar que la normativa era una caca, innecessàriament complexa, condenada a l'empat entre els sol·licitants i de designació digital per als llocs de nivell 24 i superior. Així que podríeu pensar que estic content de la derogació, però no, perquè crec que, en aquest cas, una norma de merda és millor que cap norma. Vos ho explique què hi ha darrere per si no conegueu la fontaneria de la universitat. Quan un lloc de treball queda sense titular, la llei diu que es convoque un concurs per a cobrir-lo, però que si és molt urgent es pot utilitzar la comissió de serveis. El temps que una persona ocupa el lloc de treball en comissió de serveis li genera mèrits, que facilita que després guanyi la plaça definitivament en un concurs. Això no són matemàtiques, però l'estadística diu que és molt més probable. Així, històricament, l'administració no convoca concursos, sinó que cobreix els llocs per comissió fins a que la persona elegida té la puntuació suficient per a guanyar-lo. I així, en aquesta universitat, ha sigut possible que alguns llocs de cap passaren de pares a fills. El procediment imperfecte que hem tombat igualava un poc les possibilitats de tothom. Eliminar-lo torna a deixar la promoció professional en mans dels caps, generant xarxes clientelars, cadenes de favors, etc. Per això, la derogació d'aquesta norma ha generat malestar entre el pas, i per això jo vaig votar en contra, tot i que mai m'ha agradat. Però no sempre és millor tindre una norma que no tindre-la, sobretot si fem una norma segregadora. Des de fa temps existeix un problema en la promoció entre part del PDI que es dedica a la investigació multi- i interdisciplinar, perquè la NECA, tot i que la llei diu que fomentarà la multi- i la interdisciplinarietat, no t'acredita en l'àrea de coneixement de la teua docència, sinó de la teua investigació, perquè a la NECA no li importa la docència per acreditar docents. D'entre les moltes solucions que podíem haver trobat a la UPB, van decidir escriure temporalment l'àrea de coneixement en el departament de la persona afectada, generar una promoció i tornar a desescriure-la. Però es feia sense norma i que els motius no eren estrictament docents cantava des de juny. Així que el vicerrector Cano ha decidit regular aquestes actuacions i que les adscripcions de les àrees no siguin temporals, però que tampoc li generi conflicte entre departaments, que sembla que no volen perdre la seva puresa investigadora ni que altre departament es faci ombra en la seva àrea de coneixement. I l'equilibri que ha trobat
és fer una norma que davant la mateixa situació, un docent acreditat en una àrea que no ha existit en el seu departament actua de forma diferent segons la categoria d'aquest. Així, un titular pot promocionar a catedràtic si el seu departament vol, tot i que el departament que posseix l'àrea de coneixement no vulga, però un contractat doctor només podrà promocionar si tots els departaments implicats volen. I un ajudant doctor? Doncs no pot promocionar i prou. I per què fem una norma tan snob? Per no generar incentius perversos que facin que el professorat opte per investigar en àrees de coneixement que no són les del seu departament només per interès de promocionar. I on queda allò que diu la LOU, que també dirà la LOSU, de que existeix llibertat acadèmica que es manifesta en les llibertats de càtedra, d'investigació i d'estudi? O dit d'altra forma, que el PDI té dret a investigar en allò que vulga? Doncs a la UPB se's respecta. I et deixa triar entre investigar el que vulgues o promocionar. Up to you. Així que jo em vaig decantar per votar en contra de la norma, per discriminatòria i per constrictora de drets. Si veient aquesta escena penses que m'he enganyat de pel·lícula, és perquè aquesta és una escena que s'ha homenatjat en moltes ocasions. Perquè, com ja vos he dit, el Cuirassat Potemkin és la pel·lícula antiga més moderna i va crear molts dels recursos i del llenguatge que el cinema continua utilitzant 100 anys després. Hi ha una forma millor de transmetre l'ansietat i la impotència que el carrer d'un bebè caiguent per unes escales sense que ningú puga parar-lo? Junt amb les habituals modificacions i adaptacions de les comissions de la universitat, de les memòries de verificació dels títols, tant oficials com propis, el Consell de Govern va nomenar doctor honoris causa a don Paul Lecoq i va concedir la medalla dels 25 anys a les companyes i companys que han fet 25 anys de servei enguany. S'ha modificat la norma de règim acadèmic i avaluació i per fi el terme alumnat ha sigut substituït per estudiantat, només 39 anys després de que la llei ho fera. Però ull, que crec que les novetats suposen un increment de treball d'avaluació del PDI. Però vaig votar a favor perquè cap PDI em va comentar res abans del Consell de Govern ni cap dels seus representants allí va dir res sobre això i per tant vaig suposar que tot estava ok. També, la normativa de reconeixement de crèdit s'ha modificat i s'ha aprovat el calendari de les guies docents, així que si eres PDI, revisa els canvis i el calendari que t'afecta. Altra norma que s'ha modificat és el reglament regulador de l'activitat d'I+D+I de formació no reglada. El canvi és substancial i la millor notícia per al PDI és que ja es pot cobrar dels projectes europeus si la convocatòria ho permet. Minipunt per al gerent. La contrapartida és que el treball del PAS que gestiona la investigació va ser més complicat i no està al forn per a rosques. I per això em vaig abstindre. Hi ha coses que milloren i coses que no. I sobretot hi ha una redacció farragosa que no només no m'he millorat, sinó que m'he empitjorat, incloent l'artícul 25.3, que jo considero que és un homenatge a Una noche en l'òpera dels germans Marx. En aquest punt, per estar directament relacionat, tot i que no és una cosa que diga la norma, jo li vaig explicar a l'equip de govern que la gent estava entenent que les instruccions que estava donant l'administració per fer contractes indefinits era crear una línia d'investigació per a cada contracte. I la gent també està entenent que li diuen de fer això per minimitzar les possibilitats de denúncies en cas d'acomiadament d'una part de l'equip de la línia. Li vaig explicar al gerent que això no anava a evitar cap conflicte judicial, perquè demostrar que un mateix projecte s'ha trossejat amb aquesta intenció és molt fàcil, i que si volem evitar conflictes, negociem i acordem criteris a seguir quan no es pot mantenir tot el personal dins d'una línia d'investigació. El gerent em va contestar que no sabia res de fer una línia per contracte, que l'objectiu de les línies era exactament el contrari. Així que feu el favor de no entendre malament el que vos diuen. I parlant de retallades, es van aprovar els pressupostos de la UPB de l'any 2023. Pel matí al Consell de Govern i per la vesprà al Consell Social. Els pressupostos disminueixen en 42 milions, perquè ja no hi ha ingressos per l'amortització del plan d'inversions del 95 al 2001 i tampoc pel deute històric, perquè la Generalitat ja ha complit. La UBA ha ficat en els pressupostos els 95 milions que abans pagava com a deute històric, però de moment no hi ha acord en com repartir-los i la UPB ha deixat la seva part, uns 10 milions i mig, en no disponible per si de cas. És a dir, que no els gastarem fins que no sapiguem quant es toca de deberes. Les despeses de personal han pujat 15 milions i mig per l'envelliment de la plantilla i suposa que un poquet també per les noves places de CAP i de direccions d'àrea,
i les despeses comuns han pujat un 115% per la pujada de la llum. Així, amb menys ingressos i més despeses, la partida que s'ha vist més reduïda ha sigut la d'inversions reals. Els pressupostos actualitzen les indemnitzacions per dietes dins d'Espanya, però a l'estranger es mantenen, així que la notícia és bona però no suficient. Es preveu majors ingressos per matrícula, tant en titulacions oficials com en les pròpies, i també en la captació d'I+D+I. I també un augment de despeses en el govern de la universitat, en òrgans com la Defensoria o el Consell Social. Per cert, que el Consell Social també ha aconseguit una despesa de 65.000 euros per al programa de mecenatge que jo continuo sense veure clar. El cost del conveni col·lectiu està pressupostat per enguany, així que a veure si l'aprovem. En resum, uns pressuposts de contenció i puntada cap avant. També es van aprovar els pressuposts de les fundacions de la UPB, amb el meu vot en contra, ja que inclouen els de la Fundació Servipoli, que, com ja vos he comentat en altres ocasions, considere que ofereixen ocupació pública votant els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat. I jo no penso aprovar ni un duro fins que no repensem molt bé què és això del Servipoli i per a què serveix. El rector va començar mostrant la seva repulsa per l'expulsió de les dones de les universitats d'Afganistan. A més, es va contar que ha instat a la CRUE a fer un comunicat, i això és una cosa per la qual jo estic orgullós del meu rector. Es va contar un poc sobre el pla plurianual de finançament. El pes de la docència estarà sobre el 64%, el de la recerca i la transferència sobre el 30%, i la resta al compliment d'objectius de qualitat i similars. El rector digué que en recerca i en compliment anem molt bé i que duguem 2 anys millorant en el nombre d'estudiants i que per això creix el tamany mitjà del grup. Per això i perquè no contractem més professorat, clar. Va parlar de moltes coses, però sense molta concreció. Conveni, l'OSU, estatut del PDI, pràctiques extracurriculars, antiguitat dels associats, concília, teletreball, retribucions addicionals dels anys 21, 22 i 23 i d'oblidar-nos de les del 19 i del 20, també de la vaga del personal informàtic, del portal de l'empleat, del pla cantera, de la captació de fons CIDI, del 30 aniversari d'idees, del pla estratègic i dels Premis Grisolia, de la dimissió de la secretària autonòmica d'universitats i de la renovació del pla docent, Docentia. Així que si teniu interès, ja sabeu que podeu veure sencer l'informe del rector al web de la Secretaria General. Propaganda és la paraula de moda a la UPB. L'equip rectoral acusa els sindicats de fer propaganda i de treure de context les seues intervencions entrecomillades. Infoxicació la va denominar el gerent del claustre. Tanmateix, són les notícies del vicerrectorat de comunicació les que semblen distanciar-se cada vegada més de la veritat. D'una banda, tallant les intervencions dels 3 representants que entrevistaren amb motiu de les protestes del personal per les polítiques de recursos humans del rector Capilla abans del claustre, i d'altra, inventant-se en una nota de premsa publicada en diversos mitjans de comunicació que el ministre Subirats s'havia reunit amb representants del PAS per conèixer la seva situació laboral. I aquesta entrevista mai va existir. Per això, li vaig preguntar al vicerrector Montserrat si no seria convenient canviar el nom al seu vicerrectorat de comunicació pel de propaganda. La meva opinió és que la propaganda és una forma d'informar amb opinió, amb la finalitat de propagar unes idees, i per tant no és sinònim de falsetat. Inventar-se coses no és informar ni fer propaganda, és mentir. Retallar intervencions no és informar ni fer propaganda, és manipular. I acusar els demés del que tu fas es diu projecció. I fins ací el meu resum del Consell de Govern. Ens veiem en el pròxim.